Barcelona serà la ciutat convidada de la propera edició del Beijing Design Week. Es tracta d'un dels esdeveniments culturals més importants de la Xina i servirà per presentar a nivell internacional la potencialitat del disseny i la creativitat que hi ha a la nostra ciutat. Si pensem a més en l'amplitud de subsectors que conformen el del disseny i hi afegim els tres altres que he dit, urbanisme, arquitectura i creació contemporània en totes les seves, diríem, diversitat de manifestacions, penso que estem davant probablement del projecte de projecció cultural més important després de la invitació de la Fira de Frankfurt el 2007. Això no cau del cel. Això no és una tasca que s'improvisa, ni és una tasca que ens elegeixen perquè Barcelona és una bona marca, que ho és, sinó que ens elegeixen per la creativitat, pels professionals, per la gent que tenim aquí i pels esforços, el treball que s'ha fet. Els dos últims anys hi hem participat, hem deixat una bona imatge i això fa que ens elegeixin. Aquesta no és només una fita d'arribada, sinó sobretot de sortida. Arran d'aquest esdeveniment es preveu que s'obrin grans oportunitats de negoci per les empreses del sector que s'hi acabin involucrant. Si això, a més de tenir-ho, ho sabem articular i ho sabem internacionalitzar amb més potència, això generarà noves oportunitats, per tant incrementarà i potenciarà aquest factor que avui per avui ja és fonamental. Comença, doncs, un any de treball intens per preparar un programa atractiu farcit d'exposicions i activitats que seran visitades en tan sols 8 dies per 3 milions i mig de persones. La presentació de la candidatura s'ha fet al Palau del Baró de Quadres, on s'ha aprofitat per visitar la nova seu de l'Institut Ramon Llull.